continueu menjant, continueu bevent, som en una festa popular, la festa Estellers, i no m'escolteu gaire, continueu xerrant, Declaro obert, el micro obert, o sigui que a partir d'ara és la festa del poble. He dit que xerréssiu i mengéssiu, Bé, si algú va a la biblioteca al Molí a buscar poemaris de l'Estellers, no en trobarà ni un perquè els tinc tots jo a casa. D'ençà que vam decidir fer aquest acte, que tot el grup d'Òmnium local de Molins de Rei ens estem llegint biografies, poemaris. Jo feia 25 anys que tenia un disco de l'Ovidi Montllor a casa i no l'havia escoltat mai, i el vaig escoltar ara, el Coral Romput, 2 cops. Bé, el cas és que jo he triat un poema per llegir, que per cert és d'una antologia, l'he trobat en una antologia poètica a cura de Glòria Mas, ho sento però soc bibliotecari, editorial Barcanova, 1991. Glòria Mas, a més, llegeixo a la contracoberta, que és catedràtica i professora a l'Institut Lluís de Requesens de Molins de Rei. Jo no l'he tinguda, si algú l'ha tingut de profe, però bé, el poema que he escrit és del poemari Horacianes, el poema número 5. I la sort de tenir una antologia és que l'antòleg et situa. Horaci era un poeta llatí i en el poema que escoltareu ara, Estellers fingeix parlar per boca del poeta llatí Horaci, que va viure el 65 abans de Crist fins a l'any 8 després de Crist. En aquest poema, Estellers fa que el poeta llatí Horaci s'adreci al seu pare agraint-li que li procurés una educació i que la vetllés per més que el pare no sabés de lletra. Per què? Doncs perquè Horaci, aquest poeta llatí, era fill d'un esclau emancipat i també el pare d'Estellers era d'origen humil i no sabia de lletra. Per tant, Estellers i el poeta llatí Horaci es confonen en el poema. Llavors veureu que cita una ciutat que es diu Venusa. Venusa es veu que és la ciutat romana on va néixer Horaci. També surt Grècia, perquè és la inspiradora de la cultura romana, i Horaci hi va anar a acabar la seva formació, com feien els fills de les famílies benestants romanes. I on està el paral·lelisme amb Estellers? Doncs que també Estellers va anar a estudiar a Madrid. Aquesta introducció feta gràcies a la Glòria Mas, no cal dir-ho. Jo és que amb els poetes els dic que si no m'expliqueu abans què voleu dir amb el poema, jo hi ha coses que no les agafo. Però amb l'Estellers no passa, la veritat és que amb l'Estellers no passa, s'entén tot. És com el Martí Pol del País Valencià. Bé, començo, poema número 5 del poemari Horacianes. Pare, no sabies llegir ni escriure, no sabies de lletra. Analfabet, es diu això d'una manera expeditiva. És un mot que em fa un gran dany cada vegada que l'escolto i l'entenc desdenyosament injust. Caldria matisar. No es pot dir analfabet impunament. Intuïtiu, em vas dur els millors mestres de Venusa, més endavant de Roma, i fins i tot em vas permetre anar a Grècia. Com t'ho podria agrair, pare? Me'n recordo. Tu estaves dempeus darrere meu. Jo escrivia, assegut a la taula.
miraves els signes que jo traçava com si anessis llegint-los o patint-los, no ho sé. De vegades em demanaves que et llegís allò que jo havia escrit. No ho entenies, però ho intuïes. El meu llatí ja no era el teu llatí. I després callaves. Ara, mentre escric açò, et sento al meu darrere, a les meves espatlles. Et tinc o et necessito. Per això he interromput un himne a Venus i t'he escrit açò, molt devotament, pare. Gràcies. Ja veieu que qualsevol pot llegir,